Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim David Fernández, diputat al Parlament per part del grup Mix, on ja està integrat l'ESCUP. Bona tarda. Bona tarda. Comencem parlant del seu cantó literari. Quin llibre o llibres ens recomanaria? Quins llibres? Universals? Sempre? De qualsevol. Bueno, jo crec que per la gent interessada en la política jove jo els recomanaria Patas Arriba, la història del mundo al revés, d'Eduardo Galeano. I la veritat és que se'm fa molt difícil escollir un sol llibre. D'Eduardo Galeano també a mi em va colpir moltíssim Días y noches y de amor i de guerra, i si hagués de dir literatura universal diria tranquil·lament recomanaria qualsevol dels russos clàssics, Dostoievski, Tolstoi, Chekhov. Penso que el que van abordar sobre la condició humana, sobre el terrible i el sublim de la condició humana, està perfectament reflectit en la literatura russa. Molt bé, doncs parla'ns ara de la teva vessant més tecnològica. Si ens podries dir quin mòbil tens i quina xarxa social utilitzes més. Jo tinc ara mateix tinc un HTC, no és el mòbil que voldria tenir. És veritat que és un HTC que és de la CUP, vull dir, no és meu, i com tenim tot mancomunat, doncs són els mòbils que ens dona la companyia, també vol dir-ho, a cost zero, per tant, perquè són els que t'ofereixen. I tinc demanat el meu Fairphone. Fairphone és un mòbil ètic que encara no està construït, és una proposta, una iniciativa econòmica holandesa que ha dit que a partir que hi hagi una demanda de 25.000 unitats arreu del món el farà. Què significa aquest mòbil? Doncs significa que no està implicat en conflictes bèl·lics amb l'extracció del coltan, que respecta les condicions laborals dels treballadors a Europa i a la resta del món, que garanteix una durabilitat sense obsolescència programada, és a dir, que no s'esgoten els mòbils planificadament ja durant 1 o 2 anys, sinó que duren més, i que té uns criteris empresarials ètics que el fan sens dubte d'un valor afegit molt, molt, molt important. Esperem que aviat arribin aquests Fairphones a tots els companys i companyes que treballem aquí al Parlament. Molt bé, doncs hi ha hagut algun llibre, persona, ídol, frase que t'hagi marcat? Sí, hi ha una poesia... Perdó, i la xarxa que més utilitzo és Twitter. La xarxa que més utilitzo és Twitter, ni Facebook ni altres. Tinc una pàgina de Facebook, però no, la xarxa que més utilitzo és Twitter. Són els blogs també, tinc un blog. I què més? Algun llibre que m'hagi marcat, alguna frase, moltíssimes, però per dir alguna hi ha un poema de Ferran Fernández que és per no deixar-les a la intempèrie, albergo esperances. Parlem de música. Si ens pot dir una cançó i un grup? Doncs, home, avui per parlar d'un grup m'ho poses molt difícil, perquè vaig estar al comiat d'Obrim Pas a Barcelona i per tant és obligatori dir Obrim Pas. No només perquè sobretot perquè és una música, és la banda sonora original d'una vida personal, no? Però també sobretot col·lectiva, no? I són 20 anys i ha sigut la música paral·lela a les nostres vides que s'ha acompanyat des de l'institut i la facultat fins a aquest 2014 tan complex i al mateix temps tan esperançador. I sens dubte, com a cantautors, si em diguessis una cançó i un himne, et diria Grande la Vida Morena, de José Afonso, portuguès, l'himne del que va ser la revolució dels clavells l'abril de 1934, però si m'haig de quedar amb un cantautor, òbviament em quedo amb Ovidi Montllor i amb una cançó a la samarreta. Tens alguna mania? Tinc al·lèrgia al feixisme, al racisme i a qualsevol forma de discriminació contra qualsevol ésser humà. Tens algun somni? Tinc algun somni, tinc molts somnis, i el més raonat i raonable que tinc és que el món no sigui un lloc tan absurd, tan injust i tan desigual, on cada dia moren 80.000 persones de fam. Ens pots dir una pel·lícula? Una pel·lícula, La batalla d'Argel. El teu plat preferit? El meu preferit és la mongeta verda. I ja per acabar, tema més personal, quin creus que és la clau perquè totes les formacions d'esquerra s'uneixin d'un cop? La ètica,
i la coherència. I no oblidar-se mai dels desposseïts, dels exclosos i de les persones que pitjor ho pateixen. Hi ha un epitafi del poeta mexicà Pacheco que diu ya somos todo aquello contra lo que luchamos, no? I això no pot ser. L'esquerra ha de ser fidel al seu somni emancipador, però per tant ètica, coherència i una forma diferent d'entendre el poder com una perversió i no tant com un instrument. Bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns i fins una altra. Molts ànims amb la feina que feu.